Després d'aquest empat a 6, parlem amb l'Òscar González, el capità del Club Futbol Sala Molins 99. Òscar, bona tarda. Bona tarda, José. Un partit que m'imagino que des de dins s'ha patit, però des de fora és d'aquests que fa afició al Futbol Sala, perquè ha estat espectacular. Sí, la veritat és que és un partit que quan estàs dins el pateixes per estones, però quan quedava un minut i encara ara empates i veus que hi ha tanta alternativa, la veritat és que veus per què és tan bonic el Futbol Sala. El Futbol Sala Molins 99 que ha començat a remolc, després s'ha remuntat, després s'han tornat a avançar ells i al final jo crec que si dura una mica més el partit us ho emporteu. Sí, la veritat és que aquests partits que són de dinàmiques i de ratxes, tu has de tenir eficàcia. Si no la tens, després ells la fiquen i tu estàs sempre a remolc. Sabien que corrien molt ells, que tenien sempre jugadors que tirarien contres i són molts a l'un contra un, però bueno, hem fet el que hem pogut i almenys hem aguantat un punt aquí a la Sínia. Quina valoració fas del partit? La veritat és que crec que els moments claus no hem sigut capaços de llegir bé el partit, tant el rival com els àrbitres. Ens hem capficat massa amb les faltes, amb errades que jo crec que eren evitables. I bueno, la veritat és que després de tot el partit, ells tenen un doble, queden 20 minuts, no podem tampoc queixar-nos d'empatar. Veritablement us heu carregat molt de faltes a la segona part, sobretot, i no heu estat més agressius que el rival tampoc, és a dir, són faltes, entre cometes, tontes. Sí, la veritat és que sí, la primera part just dèiem que no podia ser que ens fessin transicions i acabar la primera part amb una falta o dues, i a la segona hem pujat la intensitat i els serveis crec que també han canviat una mica el criteri, però tampoc és qüestió d'això. Jo crec que hem sigut nosaltres el que no hem sigut intel·ligents a l'hora de quan havia de fer la falta i quan no. D'acord, Òscar, doncs enhorabona per aquest empat perquè semblava que la cosa és complicada i molta sort d'anar endavant. Gràcies, vinga.